mateixa necessitat: preservar i difondre la nostra cultura. Sabem que al darrer hi ha hores de feina, esforç i dedicació, però sobretot hi ha una cosa que ho fa possible: l'amor per mantenir vives les nostres tradicions. Per això, gràcies de tot cor a la Llagosta i a Montmeló per ser avui aquí amb nosaltres. Perquè la cultura no és només allò que fem, és allò que som. I en temps convulsos com els que vivim, la cultura és refugi, és identitat i és també esperança. És el bàlsam que ens recorda d'on venim i cap on volem anar. Per això avui ho volem dir ben alt. Som cultura, som tradició, som memòria, som futur. I tot això es troba en un mateix compàs. Passa el que passarà avui aquí, perquè quan la música sona, quan la pista s'omple i quan el poble es dona la mà, no només ballem, fem poble, fem cultura i junts, sempre junts, fem història. Visca les gitanes de Parets! Visca les gitanes de Montmeló! I visca les gitanes de la Llagosta! I ara la colla de Grans de Parets donarà el tret de sortida a la ballada d'avui, amb la cançó del germà negre, La Bepa. Endavant amb la música. Vinga aquestes mans! Acompanyem-nos! Som-hi, som-hi!
Tot seguit, donem la benvinguda a la colla de la Llagosta que ens oferiran entrada gitaneta. Si estan a punt, doncs endavant amb l'entrada la gitaneta. Sí senyor, aquesta gitaneta petita. Realment la manera que ens han ofert la gitaneta i amb el que ha volgut, però sí tant que la gitaneta està neta, i tant. Ara, mentre s'acaben de preparar, ens ballaran les cordalances. Diuen que estan a punt, doncs vinga les contradanses.
És agradable veure quan els guanyadors entre ells somriuen i es miren i això vol dir que s'ho passen bé i ens ho fan passar bé a nosaltres. I ara tot seguint la colla ens ballarà la catxuca. Ens deixem respirar una mica perquè s'ho agafen en sèrio, a més aquí dins fa bastanta calor i més quan es balla. I ara la colla d'un meló ens ballarà el Xolis. Ahí va la bossa, para volar la bossa.
Silenci, sisplau. Sí senyor, aquest picat de castanyoles amb aquest xon viscut de la llagosta. Mentre es van col·locant, dir-vos que ens ballaran la polca Iris Party i que la seva assajadora és Laura Martí. I dir-vos també que la Colla de la Llagosta aquest any fan 50 anys. I el seu president es diu Josep Martí. Sí senyor, i per molts anys. Doncs amb tots vosaltres la polca Iris Party. Vinga, vinga, aquestes mans! Ensorrem aquesta sala! Som-hi, som-hi!
Iris Martí de la Colla de la Llagosta. I ara tot seguit ells a la sortida serà el top de la festa i a la que surtin ells entrarà la colla de petits de Montmeló. Tinc aquestes mans per despedir aquesta colla de la Llagosta que fan avui 50 anys i per molts més anys. Moltes gràcies. Colla de la Llagosta. Sí, senyor. I tot seguit entra la línia de la colla de petits de Montmeló. Un bon aplaudiment per aquesta canalla. La seva entrada a la festa. Donem la benvinguda a aquesta colla de petits de Montmeló, petites de Montmeló, i que tot seguit ens oferiran la catxutxa. Perdó, el directe és el directe, ens faran les contradanses.
Sí senyor, aquestes 4 danses de l'alcalde de Petit de Montmeló. Realment són petites, però han omplert aquesta sala de la seva joventut, de la seva alegria. Sí senyor, aquesta colla de petites de Montmeló, que ara sí ens ballaran la catxuta. Si veieu aquestes petites, en la seva muñeca porten un braçalet en commemoració del Dia de la Dona. Sí senyor, us l'ensenyen a tots. I tot seguit ens ballaran la jota.
Veiem que ja estan preparades, doncs tot seguit ens ballaran el Xopis. Sí senyor, aquest Xopis de la colla de petites de Montmeló. Ara ens oferiran la polca d'en Pere Blanc, conjunta amb la colla de Mitjoves de Montmeló. Dir-vos que els seus assajadors són la Elna i la Neus. Si estan a punt, doncs la polca d'en Pere Blanc. Coses del directe, que la música no entra. Veiem un responsable de la colla de Montmeló, sisplau, que vingui a microfonia.
Sort que tenim un tècnic de megafonia que de seguida té casos per tot arreu per poder sentir aquesta música i sort que tenim membres de la colla de Montmeló que sempre estan a punt amb el mòbil, que tenen la música gravada i entre la música gravada i el cable que tenim, doncs endavant amb aquesta polca de paret blanc. Som-hi! Vinga aquestes mans! Som-hi! Aquesta polca de paret blanc d'aquest mix de les petites de Montmeló i de la colla de mig joves de Montmeló. I tot seguit ens faran la sortida de la festa i entrarà la colla de petits de Parets. Doncs si esteu a punt, doncs endavant amb la música de sortida a la festa. Dins d'aquestes mans despedim aquestes dues colles de Montmeló. Agraïm-los la seva presència avui aquí a la sala Basar de Parets de Vallès. Moltes gràcies, Montmeló! La gent s'ha despistat, els coses del directe. Doncs donem la benvinguda a la colla de petits de Parets. Endavant.
que veiem que ja estan preparats i que és tradició meva o de la colla de Parets, doncs us diré els noms d'aquests balladors que estem molt agraïts perquè cada vegada aquesta colla és més gran. I us diré que hi ha la Natàlia, un fort aplaudiment, la Natàlia, la Sílvia, la Inés, el Jordi, la Laia, l'Eider, la Sandra, la Marina, la Rolet i la Núria. I mira els fons, perquè aquest m'havia deixat avui és la primera vegada que surt a la pista i treballen aquí a Parets. I és la Rita, l'Àlvaro, l'Ari i la Maria. Un fort aplaudiment per aquesta. I ens falten aquí el Marc i la Irune. I les seves ensayadores és la Esther Manzano, la Marina Valls, la Emi Quintanilla i la Dolors Clara. I ara ens donaran les parts de quadre i dir-vos que avui també és el primer dia que toquen castanyoles. Doncs endavant amb la música Parts de quadre.
Sí senyor, aquest somni de la Colla dels Petits de Parets. Els laços del directe, aquestes parts de quatre. Aquesta calor ens afecta a tots. I a mi més encara. Sort que m'ho deixen tot ben apuntat, però les línies se'n mouen, no sé per què. Doncs mentre es preparen, ara us ballaran la polca pura vitamina, que no n'hi fa falta. Per tots vosaltres, polca pura vitamina. I sí, ens han omplert de vitamina. Que us vagi preparant la colla de mig joves de Montmeló. Que es preparin els grans de Parets i ara la colla de petits en farà la sortida a la festa. Dins d'aquestes mans despedim aquesta colla de petits de Parets de Vallès. Que cada dia aquesta colla és més gran. Són petits però són molt grans.
El que sentiu és les salutacions de la colla de grans de Parets a la colla de petits, perquè no deixem de ser una família, una gran família. Visca les gitanes de Parets! I la colla de grans ens ballarà la catxutxa. Endavant amb la catxutxa. Ballada per la colla de grans de Parets. Un fort aplaudiment. I ara tot seguit entrarà la colla de mig joves de Montmeló i entraran a l'entrada a la festa. Doncs endavant amb la música a l'entrada a la festa. I donem la benvinguda a la colla de mig joves de Montmeló. Benvinguts a l'amic joves de Montmeló. La veritat és que els mestres no feien ensenyar que baixéssim la música, però el directe és el directe. Molt bé, doncs ara ens ballaran les contradanses.
Sí senyor, aquestes conferències de l'escola de nit joves de Montmeló, que també, com veureu, porten el llacet, el braçalet del Dia de la Dona. Sí senyor, moltes gràcies. I ara ens ballarà la catxuta. M'ho han apuntat a la aquesta vegada no he sigut jo. La transcripció de Montmeló apareix, hi ha hagut un error. Ens ballaran el xòquet. Silenci, sisplau.
de la colla Joves de Montmeló, amb aquest retocar i tocar espanyola. Un fort aplaudiment. I ara sí, ara la catxutxa. Ens agrada la catxutxa. Veiem que estan a punt, doncs ens ballaran la jota. Budista. I per si no ho sabíeu, visca Montmeló!
i ara ens ballaran fins que arribi l'alba i dir-vos que els seus assetjadors són la Mercè i el Joan. Tota la Mercè, el Joan no. Tenim bon problema. Doncs ens ballarem fins que arribi l'alba. Vinga, aquestes mans, acompanyem-los. Fins que arribi l'alba que s'acolla enmig d'hores de Montmeló. Un fort aplaudiment. I com que estan ja preparades per la sortida, doncs, sortida a la festa. Vinga, que setmans, acompanyem aquesta colla de joves que ens han ofert una vegada extraordinària i agraïm-los la seva presència avui aquí a Parets del Vallès en el Dia de la Dona. Moltes gràcies, Montmeló!
I ara tornem a rebre la colla de grans de Parets. Mentre es preparen, diu-vos que avui fa 13 anys de Memorial Pere Parera en Fruns, perquè a més ens ballaran una peça que a ell li agradava molt, que era el Xotis. I agraïa avui també la presència de la seva família a l'assistència avui aquí. Un fort aplaudiment per ells. Endavant amb els Xotis. Sí senyor, aquest Xotis Buc ballant per la colla de grans de Parets, amb aquest picar i repicar de Castanyoles. La colla de petits que es vagi preparant. Ens ballaran la polca de Parets del mestre Ramon Soler. Dir-vos que els seus assajadors són l'Eva Ferrés i la Dolors Planes.
Doncs estan a punt la polca de Parets. Som-hi aquestes mans! Vinga, vinga! Aquestes mans! Aquesta volta de Parets es va estrenar quan Parets va fer 50 anys i en tenim 51 en el Sarró. Mentre es preparen, es faran entrega d'obsequis es demana un representant de les gitanes de la Llagosta i de Montmeló un representant de cada colla, sisplau, que la presidenta de la Vall Gitanes de Parets, Margarida Plana, se'ls farà entrega d'un obsequi per la seva col·laboració avui aquí a la Vall de Parets de Vallès. Un fort aplaudiment per aquestes dues colles que ens han ofert l'unió del seu repertori de bandes gitanes. Entrega a la colla de la Llagosta les fotos de rigor i ara pujarà a l'escenari una representant de la colla de nit joves de Montmeló
Ja tenim aquí presentat un tècnic amb agraïment per la seva vegada aquí a Pares del Vallès. Un fort aplaudiment per aquestes dues colles de la Llagosta i Montmeló. També farem entrega del premi a l'Ajuntament, un obsequi a l'Ajuntament de Pares del Vallès, de la presidenta Margarida de Planes, farà entrega al senyor alcalde de Parets, el Francesc Hurtado. Agraïment per la seva col·laboració durant tot aquest any a la Colla de Vallvintana. Les fotos de l'Iber, perquè a vegades passa temps i no te'n recordes, però nosaltres ens volem recordar d'aquest dia, la nostra treballada. I també Margarida Planes farà entrega d'un obsequi a la família Parera en commemoració del seu tretzè aniversari del memorial Pere Parera a Forús. I agraït al seu fill Joan, la seva filla. Moltes gràcies per ser aquí. I avui, com hem començat la ballada, avui és el Dia Internacional de la Dona, que no hauria de ser un dia, hauria de ser tot l'any. I diu-nos abans que el públic segueixi el compàs de la música amb les mans, hi ha un lloc on tot comença de veritat a les gitanes, als assajos. És allà on passen les coses importants. Els nervis, les proves, aquell espera, fem un altre cop, les bromes i la complicitat. Entre rialles i passos que surten i d'altres que encara han de sortir, ens ho construeix la màgia. Però també és allà on hi ha una figura imprescindible, la mestra. La persona que ens guia, que ens marca el camí, que ens repeteix el pas una i una altra vegada fins que tots el fem nostre. La que té la paciència d'aturar-se, corregir-nos i tornar-hi sempre amb la mirada posada a fer-nos créixer com a balladors i com a colla. És allà on neix el compàs que s'encomana, on els errors ens fan millors, on descobrim que més que una colla som una família, perquè les gitanes no som només un ball, les gitanes són la gent que el viu, pas a pas, compàs a compàs, any rere any. Per això que avui volem dir ben alt, som cultura, som tradició, som memòria, som futur. I volem, la colla vol agrair-li a les nostres mestres, amb un ram de flors, a la Eva i a la Dolors Planes, les mestres d'avui a la Dia de la Dona. Un fort aplaudiment per elles, per la seva dedicació, per la seva constància, i que aquest aplaudiment ens serveixi per recarregar piles per un any més. Moltes felicitats per la vostra dedicació. Visca les mestres de Parets! Visca les gitanes de Parets!
Doncs bé, he fet totes les entregues de premis, fet totes les ovacions. Ara farem la sortida en el pas de Rubí i si membres de la Llagosta de Montmeló volen unir-se a aquesta sortida conjunta, doncs poden fer-ho. I si també membres de la família Parera, que sé que s'apunten a tot, també volen sortir a fer el pas de Rubí, doncs també... Sí, Rosa, sí, ho dic per tu. I Joan. Doncs tots els que es vulguin unir en aquest pas de Rubí per fer aquesta sortida conjunta de les colles de Parets seran ben rebuts. Perquè si la festa ha sigut gran, volem que sigui encara més gran. Ves que la colla de la Llagosta i de Montmeló també es volen unir. Si s'anem fora aplaudiment per ells i per tots aquells que s'uneixen també a la família Parera. I com que estem de festa, ho canviarem a la sortida a la festa. És una balla normal. Farem sortida a la festa perquè sí que la festa sigui més gran. Per tots vosaltres i agraïu-vos a tots la presència avui aquí a la sala de Sant. Sortida a la festa i agraïm a tots els patrocinadors, Imprenta Ferrers, Calçats Terrats, Restaurant Can Parera, Crocs, Aula d'Entorn Rural Can Torró, Bar Vente Pacà, Le Caramel, un fort aplaudiment per a aquests patrocinadors que ajuden a que entitats del poble tinguin endavant. Vinga, Germa. Doncs per tots vosaltres i per acabar aquesta festa de la ballada de Gitanes de Parets, ball, sortida a la festa. Descobrim a la colla de Parets, a la colla de la Llagosta, a la colla de Montmeló, i que visca les Gitanes de Parets. Gràcies a tothom. I recordeu, us vull fer recordar que a la sala de baix hi haurà un petit refrigeri, un petit vermut
per tots els que heu vingut aquí. Moltes gràcies i visca Parets!